Milers d'estudiants de diferents escoles de Mallorca han celebrat la Diada Escolar de la No-Violència i la Pau. S'han trobat a la plaça d'Espanya de Palma, des d'on hi ha hagut una passejada per la Pau fins a ses voltes. Diferents entitats com Càritas i escoles com la Pública de Maria de la Salut i la de Jaume I han rebut un reconeixement per la seva tasca en foment de la pau. Els alumnes tenien ben clar el motiu de la trobada. A celebrar que nosaltres tots som iguals. Venguem dels països que venguem, tots hem de ser amics. Tots som iguals. Celebrar la pau, no tenir guerra i no pelear-se. Que tenim que estar tots feliços. Celebrar el dia de la pau. Dia de la pau i no de violència. Que venim a fer una manifestació de la pau allí. Amb el lema Valorant les cultures, aconseguirem la pau, els estudiants de 5è, 6è de primària i 1er d'ESO han recorregut els carrers de Palma en una diada que s'inicià ara fa 32 anys. Però la llavor s'havia sembrat 15 anys abans de la mà de Llorenç Vidal. Se celebra aquest dia perquè és l'aniversari de la mort d'en Gandhi. A dir, en Gandhi el varen matar un dia 30 de gener de l'any 1948, el varen matar i ell era l'apòstol de la no violència i la pau. El Llorenç Vidal era un gran deixeble, és un gran deixeble de la filosofia i l'espiritualitat aquesta d'en Gandhi. Milers d'alumnes amb les seves pancartes han fet un clam unitari en favor de la pau i la no violència.